Després de la renovació, ara fa una setmana, del central de la Garriga, Pol Valera, aquesta setmana el Freiquim Balonmano Granollers ha anunciat també la continuïtat de l'especialista defensiu Oriol Rey fins a l'any 2024. Rey, nascut a Sant Esteve de Palautordera i format a les categories inferiors del Futbol Club Barcelona, es va incorporar a la disciplina del Freiquim Balonmano Granollers el juliol de 2020. Central defensiu, de caràcter i físic, Oriol Rey s'ha guanyat ràpidament un lloc al titular granollerí, on ha esdevingut una de les peces claus de l'equip aquestes dues temporades. Abans de la seva arribada a Granollers, Rey havia provat sort a la Lliga Francesa, on va jugar al Cavigal Nice i a l'Aix en Provence. El de Sant Esteve de Palautordera va debutar a la Lliga Sobal l'any 2014 i des d'aleshores s'ha convertit en tot un referent defensiu. Una renovació que, tal com va passar amb la de Pol Valera, suposa una aposta ferma del club per mantenir el bloc d'Antonio Rama.